Com cada setmana, per parlar de festa, cultura i tradicions, tenim el número 1 en la matèria en esta casa, i és Quique Collado. Què tal, Quique, com estàs? Molt bé, encantat d'estar així una vegada més. A dur totes les festes, tradicions i cultura a la Comunitat Valenciana. A dur i a Blanet, eh? I a dur i a Blanet i el que faci falta. Clar que sí. Quique, qui diu que les falles ja han passat en la seva època anual, no? En absolut, igual que les fogueres, les gallates, activitat durant tot l'any. Després parlem de les fogueres, ja tenim ninots indultats, però ara anem encara a activitat fallera. Per supost, estem ahí davant de les preseleccions, però les falles continuen la seva activitat. Anem a veure, anem a reviure en imatges. Així, per exemple, tenim el que és la despedida, el fins sempre, en este cas de les falleres major. Ahí està Victoria Menchón, la fallera major infantil, i Ana Gómez, la fallera major de la falla de Lleons, Poeta Mas i Ros. Visca la fallera major. Sí, senyor, visquen les falleres majors. Sí. Ahí està el brindis, com es viu en un casal. Ahí està el crit de visca la falla de Lleons, Poeta Mas i Ros, una nit inoblidable en tarta també d'aniversari d'onomàstica inclosa, com ara veurem soplant i bufant a Òscar també el president. Enhorabona a les falleres majors, és la representació de lo que es viu en un casal, en una despedida fins sempre d'eixes guapíssimes falleres majors. Enhorabona i fins sempre a les dos i benvingudes les noves falleres majors, i se n'anem a Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, perquè ahir s'ha plantat, com no, ahir està Marcos Soriano, el seu president, i tenim en versió Famòbil el que és el peregrinatge de lo que és el Sant Grial. Des que va eixir des de Roma fins que arriba a la Catedral de València, tot el peregrinatge en els puestos on va estar, passant per Pirineus, Aragó i, per supost, la ciutat de València. Així que, enhorabona, estarà obert fins a la primera setmana de juliol. Tota la gent que vulgui veure-ho en versió Famòbil espectacular. José Alfonso Fenolloso, l'autor, en la falla Duque de Gaeta, Pobla de Farnals. I Vivir les Falles, també es presenta l'anuari de Vivir les Falles, en este cas en la seu de Junta Central de Fallera. A la vegada també Manolo García presenta el seu llibre de com es fa una falla en vareta. Este gran artista que ha presentat el Moisès i el Gran Lleó en els últims dos exercicis, ahí estava mostrant-ho, i com vegem, públic molt especial que no falta per a llegir-lo. Anem a escoltar a protagonistes de tot este mix faller. Que sí, es posible y es cierto que el Santo Cáliz, el Santo Grial, se conserva en nuestra Catedral de Valencia y lo tenemos los valencianos en custodia. En este caso, con el Santo Cáliz, que estamos en un año a punto de entrar en ese año jubilar que tanto han defendido los arzobispos en Valencia y que yo creo que vamos a celebrar todos. Gracias a esto lo vamos a conocer un poquito más. Pues sí, hemos querido representar una parte de la historia de Valencia que es muy desconocida para los valencianos y que somos los poseedores del Santo Cáliz, el cáliz que utilizó Jesucristo en la última cena. Otro motivo más de orgullo para ser valenciano. Pues sí, la verdad que sí. Entonces José Aguilar y yo hemos querido enseñar un poquitín desde que se boceta hasta que se quema la falla, un poquitín el proceso de fotografías, y creo que eso era interesante para que la gente lo viera, pero que le guste a la gente. Si anem a Cases Altes, on tenim una festa molt particular, Quique. La festa del Xop. Fa unes setmanes veiem el que passava en el Palomar, en la Vall d'Albaida, en el racó d'Ademuz, allà dalt. I també pertany a la Comunitat Valenciana. Allí estan les campanes, la festa del Xop. Això que, en que es va perdre lo dels quintos en el servei militar, esta tradició sí que continua representant això. Quan arriba la primavera, la força juvenil representada en aquest gran Xop, com vegem, no es tria qualsevol Xop, el més alt i espectacular de tota la xopà de Cases Altes. Cada any, pràcticament com vegem, quasi tot el poble està en la triada de l'elecció, i ara veurem com munten amunt els xiquets, els xicons, tota la gent de totes les edats, homes, dones, participen en el trasllat, i després veurem l'arribada a la plaça de Cases Altes, com és un autèntic espectacle. Una tradició que és centenària, com diguem, i que cada any darrere d'any, mira que espectacular, com es veu, quin xop, i ara l'arribada a la plaça també, que és tot un aconteixement. Veurem també com, ahir dalt, entronitzada també una de les participants, encantadíssima d'anar damunt del xop, i com diem, el xop que estarà plantat en Cases Altes fins a la Mare de Déu d'agost, el 14 d'agost, que és quan se tombarà el xop. Mirem els cordells,
la festa que n'hi ha en Cases Altes i no n'hi ha que oblidar-ho, festa durant 3 dies que es munta el xop també i es dinar en les gatxes, les típiques gatxes que són, bueno, és un plat gastronòmic típic de Cases Altes. Quants metres d'arbre? Pues bueno, la veritat és que, però bueno, imagina que es començaren era de dia i ja s'acaba la planta de nit. Ahí veig gent com entre tots... La planta al tombe, eh? Al tombe, totalment. Ahí està, junt al campanari de l'església, com estem veient, i la tradició que es compliu una vegada més en Cases Altes. La enhorabona per tot, per les gatxes, i dinar, i plat gastronòmic tan típic de Cases Altes, per mantindre la tradició i per la gran participació que any darrere any ocorre així en Cases Altes. Ahí tenim el gran job, el holgori i el soroll de tota la gent del campanari, pràcticament arriba al campanari. Estem parlant de més de 20 metres, arbre. Més de 20 metres, espectacular. Enhorabona a Cases Altes per aquesta tradició que mantenen any darrere any, com diem. I per molts anys més. I agrair a José Luis Rodilla i a Alejandro Antón que ens han cedit les imatges. Gràcies, Quique, i gràcies, Adich, com no. Per supost. Se n'anem a Castelló de la Plana. Castelló, que també, bueno, la que fa 16 trobada de, en este cas, Bèsties del Foc. Ahí estaven representant fins 12 entitats. Com veurem, bueno, n'hi havia trabucaires, n'hi ha tabalades, ara ho veurem també. Així, al ritme també de les colles del tabal i la dolçaina, com vegem, en mestre i tot, pues dirigint. Així tenim, per exemple, els falcons de Vilanova, que després veurem una imatge absolutament espectacular, els castellers. Ahí estaven la gent absolutament encantada, aplaudint a rabiar. En la plaça Major de Castelló, els balls també dels gegants de Vila-real, com també estaven els balls dels gegants de Vinaròs. Així, com diem, la tabalada, els de Roig, els Botafocs, l'associació de Botafocs, que van ser els organitzadors, i també molta gent que rendeix cult al foc. Així, en la conca mediterrània, com no, podia ser gent de Tarragona, gent de Barcelona, gent del Morell. Un conguito. Sí. Això és el cuc. El cuquet que va fer, bueno, això demostra una vegada més que moltes d'aquestes tradicions tenen unes arrels, sense dubte, vinculades a l'agricultura. Alguna de les bèsties m'ha paregut similar a la del Corpus. No, és que tenen molt. M'ho dir, no? Sí, senyor. Les bèsties del foc tenen, evidentment, un tronc comú i, en aquest cas, com vegem i ara com veurem, això són els nanos d'Almassora, això és la panderola d'Almassora també, i en algun cas tenim també una tarasca molt similar a la del Corpus, i que d'alguna manera, mira, ahí tenim este mostre, per dir-ho d'alguna manera, que ens recorda, això és una tarasca també, i que tot això demostra el tronc comú que tenen les festes del foc, les tradicions, això és el mamut de Sant Joan, també espectacular com estigué tot, i com diem, mira sí, per exemple, els falcons, en aquest cas fent un triangle, ja no és un castellet com estàvem veient davant, sinó, imagina que espectacular, que bonico, els falcons de Vilanova també, com desenrotllen esta meravella. Tenim declaracions dels protagonistes. És veritat, però la cultura del foc va més enllà únicament de les nostres comarques, va a comarques de València, va a comarques d'Alacant, va a comarques de Tarragona, de Barcelona, tot el Mediterrani, compartim una cultura del foc que aquí a Castelló és un petit reflexe de tot això. La veritat és que és molt divertit, sobretot en els xiquets t'ho passes molt bé, els xiquets disfruten molt. Ja que té alguna de por, però en general ens ho passem molt bé. Doncs representem la victòria del pagès sobre el cuc de la banyaner que es diu Zausera Pirina. Bueno, allí son el 23 de septiembre, que es Santa Tecla, hay una fiesta muy bonita, invito a toda la gente que quiera venir a verla, que se pase por Tarragona. I ara per la primavera tenim festes de primavera, que és on traiem les bèsties, que ens visiten els diables de Botafocs per tornar-nos. Una salutació des del Morell al Camp de Tarragona, gent del camp, per Son Vic i vens de festa. Visca! Gràcies, moltes gràcies. Les triaren Falleres Majors en la localitat d'Aldaia i vens de festa està allí. Sí senyor, de Castelló ens tornem al Cap i Casal perquè estarem en l'elecció de les Falleres Majors d'Aldaia i en aquest cas ahí tenim a l'alcaldessa en funcions, doña Carmen Jàvega, així les que es despedien i dient fins sempre i la boleta, perquè així se tria per boleta, així és l'azar, és absolutament la sort el que diu o la que diu qui seran les Falleres Majors del proper any. I en aquest cas va ser per a Zaira Ramírez, la xiqueta, la infantil, i Carmen Núñez, la major. Primer desfilen, ja està desfilada, després elles mateixes deixen el seu vot en el seu nom.
dins de lo que és la urna de cristal, on després les falleres majors que es despedixen trien el nom de les que seran les properes falleres majors d'Aldaia. Així és que ahir estiguérem en el Teatre del Mercat d'Aldaia i anem a escoltar, com no, tant a l'alcaldessa com a les falleres majors i a les que desitgem lo millor de lo millor per al proper reinat representant a les falles d'Aldaia. El Saló de Gom a Gom, i anem a escoltar-les precisament a aquestes. Les noves falleres majors, ahir la tenim. Aquesta és la fallera major, ara la veurem. Ahir encara no ho sabia, no? Ahir no ho sabia encara, i anem, com diem, a escoltar a les protagonistes. Son muy participativas y son mágicas las 9. Son una maravilla, ya ves cómo participan y ya ves cómo están. Ya están todos felicitando a las que son falleras mayores. No lo sé, porque yo hasta hace 5 minutos era una simple ciudadana, vamos, ni fallera mayor de Aldaia ni nada. Trabajo. Sí, tengo que trabajar, que hace 2 meses que tuve a mi nena, o sea que... Muchas gracias. Pues que sean muy divertidas como las anteriores, o igual o mejor. Exacto. La bolita es una cosa que a todo el mundo de Aldaia nos agrada y todo el mundo lo acepta, o sea que es una cosa y está la emoción hasta el último momento y es muy bonito, como habéis podido comprobar, la gente está expectante ahí a ver la bolita, a ver qué sale.